El paper del CSIRT i dels equips d'IT en tot el procés. En aquest vídeo aprendreu el paper del CSIRT i dels equips d'IT en el procés d'erradicació, mitigació i recuperació. Hola a tots i a totes. En aquest vídeo veurem les diferents tasques que realitzen l'equip del CSIRT i l'equip d'IT en el que va ser l'erradicació, mitigació i restauració de la infraestructura després d'haver patit un incident. Comencem pel CSIRT. El CSIRT, el seu principal objectiu és haver identificat tots els indicadors de compromís, IOC, i els indicadors d'atac, IOA, durant la investigació forense que s'ha estat realitzant. Un cop aquests estiguin identificats, el CSIRT els haurà de bloquejar en totes aquestes eines que estiguin gestionades per aquest equip. En aquest cas seria l'EDR o l'antivirus, l'IPS i l'IDS per detectar compromisos a la xarxa, ja sigui bloquejant IPs o bloquejant dominis, i en el SIEM, tot i que no té capacitats de bloqueig, a no ser que tinguem un SOAR, en el SIEM el que aplicaríem serien alertes de detecció. Com veureu, aquesta tasca és compartida amb IT, ja que hi ha algunes eines com és el Firewall, el WAF o el correu electrònic que són gestionades per aquest equip. Els dos equips també hauran d'aplicar accions en el que va ser el reforç de la seguretat, ja sigui per part del CSIRT aplicant noves tecnologies o millorant la configuració de les que ja existeixen de les eines de seguretat, o en el cas d'IT podria ser l'actualització de versions de certes eines que tenim com el Firewall, el WAF, o aplicant algunes polítiques a usuaris de domini que siguin més adients. Els dos equips també hauran de comunicar-se i coordinar-se, ja que si hi ha algun dubte o si no saben si un indicador de compromís s'ha de bloquejar o tan sols detectar, hauran d'estar en contacte i s'hauran de coordinar. Per la part de restauració serà l'equip d'IT qui haurà de restaurar els equips a través de les còpies de seguretat que estiguin disponibles. I després d'aquesta restauració serà l'equip del CSIRT qui validarà la integritat d'aquesta restauració, és a dir, s'assegurarà que tot és segur, és a dir, que no existeixen indicadors de compromís o indicadors d'atacs en aquestes còpies de seguretat o en aquests replataformats dels equips. La part d'IT haurà de validar la integritat del que ve a ser el funcionament de la infraestructura, és a dir, que tot està funcionant correctament. I per últim ens queda el monitoratge actiu, que és una tasca que fa el CSIRT de manera contínua, però que després d'un incident s'intensifica per validar efectivament que totes aquestes tasques que hem estat mencionant s'han fet correctament i com toca i la nostra infraestructura torna a ser segura. Heu vist les tasques del CSIRT, les tasques de l'equip d'IT, les tasques compartides,